Parlem ara mateix amb Alberto Gómez, que és treballador de Brians 2. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què us ha semblat la compareixença de la consellera? Una decepció, a l'alçada de la seva conselleria, no de la conselleria, sinó del seu perfil, no? Del seu tarannà i de la seva política en aquests mesos que porta com a màxima responsable de justícia. Una decepció molt profunda. Què passarà a partir d'ara? Bueno, a partir d'ara nosaltres continuarem. Ella apela a la responsabilitat dels treballadors. Això és un moviment no sindical, és un moviment de treballadors, de plantilla, que estan farts i fartes. Llavors, bueno, nosaltres continuem exigint la seva dimissió i la del secretari, el senyor Amant Calderó. No sé. Si no es produeixen aquestes dimissions, continuaran les protestes? Continuaran. Hem de parlar quin tipus de mobilització, en quins centres i de quina forma. Això està per parlar, perquè ja et dic que avui prop de 1.000 treballadors d'arreu de Catalunya s'han manifestat i han expressat molt clarament Ubassar dimissió, Calderó dimissió. Què hauria de canviar per millorar la seguretat, sobretot dins el centre? Bueno, principalment la marxa d'aquestes dues persones, perquè si marxen elles canviarà el rumb de les presons i desitgem també que canviï una política que des de fa molts anys està perduda, no saben cap a on anar. Aquesta senyora s'ha inventat termes com l'obertalitat i no paren de blanquejar unes estadístiques i en un medi que cada dia es converteix en més violent i hostil. Jo m'agradaria saber si hi ha algun tipus de protocol que, com per exemple, estableixi que presos condemnats per assassinat treballin en espais que, per exemple, hi ha ganivets. Jo el desconec. El que sí que és cert és que aquest assassí, ell ja portava 8 anys de condemna i m'imagino que per la quantitat de temps que portava hauria progressat dins de la presó, que el seu equip de tractament estimaria que tenia un perfil com per poder treballar o a la cuina o als tallers productius o a la bugaderia i per aquest motiu li van donar. Ara és una miqueta avantatgista, no? El parlar d'això. Desconec si existeix un protocol en aquest respecte. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Júlia. Doncs aquesta és l'última hora davant la presó de Can Brians.